Veus, mira, tenim gazpacho boníssim, fresquíssim, amb tropezones d'aquest que has de mastegar una mica, espectacular. Hi ha ensaladilla russa o d'oix i guacamole. I llavors tenim una espardenyes aquí. Mira, nano. Escauivada amb anxoves. Catan, Catalunya. L'equipatge reduït, furgoneta i 5 sentits, busco rius, paisatges, formatges, pa i vi. Cantant, Catalunya cantant, cantant, Catalunya tant, tant, tant. Capítol 3. Menjar poc i pair bé. Ja us vaig dir que aprofitaríem aquesta gira per catar Catalunya, ben entaulats. Hem menjat a diferents llocs, fet menús, hem fet cartes, ens han donat de menjar, hem cuinat nosaltres, una mica de tot i unes sobretaules ben interessants. O sigui, el programa d'avui dedicat a la cuina. Per parlar de cuina, què millor que entrevistar en Ferran dels 15 Ous, un restaurant de les Preses, a la Garrotxa. Vinga, endinsem-nos-hi, els alzú. Noi, porta'm la carta quan puguis. Encara que pintin bastos, Catalunya és una terra de contrastos. Tenim muntanyes, camps boscos, rieres i mars. També tenim un gran assortit de bars. Bars, bodegues, restaurants, xiringuitos i guinguetes. Llocs fresquíssims on fer un mos i unes birretes. Tenim cultura. Què, una mica de cinema d'autor, Messi? O un homenatge a Josep Pla? El guacamole està... És igual si estàs aplatanat, fet una coca, peses figues o t'has quedat fregit. Com diu el refrany, a la taula i al llit el primer crit. Si és per treballar, deixa'ls cridar! El carbonara tothom s'hi veu amb cor i carden realment desastres. I molen. És igual si fas el préssec, ets una bleda, ets un patata, un figaflor o t'has quedat de pasta de moniato. Treu-te la cara de pomes agres i seu aquí un rato. A la vida hi ha dies que talles el bacallà i remenes les cireres. D'altres et donen carbassa, falten pebrots o has partit peres. Com diu la dita, les coses clares i... La patata sempre calenta. Al voltant d'una taula amb un bon vi i un bon tall, tens com la sensació de descobrir la sopa d'all. Converses banals amb amics, algun amb el puro, fent bullir l'olla i explicar sopars de duro. Abans sempre xerràvem a la sobretaula, Ja està, tenim wifi, aquí ningú parla, Després de recórrer molt de mapa, anem als 15 Ous a menjar una tapa. Bueno, és un menú degustació, però és que no em rimava. Colló! Ja ho provarem. Ara estem fent un vinet aquí, nosaltres ja. Salut. Salut. Bé, explica'ns una mica què feu vosaltres aquí. Nosaltres és un projecte petit que vam començar fa 3 anys amb el restaurant, que vam començar fent un restaurant una mica atrevit i diferent aquí a la Garrotxa, ja que no fem les patates d'olot i els canelons que fan a tot arreu, i vam començar amb alguna cosa més diferent, més amb algun tàrtar, amb algun ceviche, amb alguna cosa diferent, i ara, avui en dia, hem aconseguit fer un restaurant diferenciat a la Garrotxa, tenim la sort de tenir molta gent per poder rotar molt de producte, i fem un menú del dia al migdia que val 16 euros, que intentem sempre que hi hagi coses de diferents països, que hi hagi diferents tocs de diferents llocs, i una carta que la fem sempre, de dimarts a dissabte cobrim. Ara el diumenge hem aconseguit fer vacances i ens anem por ahí sempre. Que guai.
I això, portem això i portem la piscina, que és un bar que obrim juliol i agost, fem una mica de carn a la brasa i coses d'aquestes i intentem donar molt de suport a la cultura i a la música. Aquest mes d'agost hem fet un festival, Festivalou, que hi ha 15 activitats dels 15 ous relacionades amb la cultura. La setmana passada vam fer una lectura de poemes a xanacs, avui a la piscina fem el gran concert, el millor concert esperat, tremendo, i és una mica el que més ens agrada a nosaltres, perquè jo disfruto molt fent un plat que algú se'l mengi és màxim, però si fas un plat mentre està tocant una persona o està llegint poemes o està fent alguna altra cosa, sempre fa molt, en plena molt més, per mi. Clar. I res, intentem treballar sempre aquí al restaurant, sobretot intentem treballar sempre en producte d'aquí a la Garrotxa, menys excepció de quan una cosa és molt bona. Jo sempre he defensat que si es pot treballar amb un producte proper, millor, però a mi si hi ha una vaca de Japó que és una passada, sempre m'agrada tenir-ne una part. Hi ha la gamba de Palamós o de Blanes, que és boníssima, doncs no tinc per què tenir bacallà salat, com tenen a molts de llocs que fan quilòmetre zero. I defensar una mica aquestes coses. Però el bacallà salat tampoc és quilòmetre zero, no? Exacte, però, per exemple, hi ha restaurants que diuen, ostres, el bacallà salat és cuina típica d'aquí que s'ha fet tota la vida. Doncs jo faig cuina típica de la Garrotxa i faig les patates, la botifarra de perol i el bacallà, perquè el bacallà és una cosa que abans era el peix de muntanya de tota la vida. I ara, gràcies a Déu, podem tenir el plaer que surti una gamba al mar a les 5 de la tarda i a les 7 estigui al nostre restaurant. I això, Catalunya al final és un país molt petit, et coneixes tots. Hi ha molts de productes que te'n vas a buscar un oli a Extremadura que és una passada i potser el veí del cantó està fent un oli que és un oli a Lleida que pot ser igual o més bo i del mateix preu o m'explico. El que has de fer és buscar les coses de per aquí, buscar petits productors i ajudar-nos entre tots. Tu pots viure només pots viure bé i amb qualitat només amb els pollastres d'aquí o el porc d'aquí i una mica de peix. I vius i menges i veus coses espectaculars que segurament ens han fet obrir els ulls amb això que ha passat. Que si no hagués passat això estaríem igual que abans amb la mateixa roda i poder una mica de peron ja va bé també. Amb la voràgina aquesta Exacte. de consumir i no pensar en les coses. Exacte, a vegades estaves a casa al confinament i dius, hòstia, sí està bé també. Hi ha un que vam entrevistar que fa formatges deia jo sempre vull ser petit, que em va agradar la frase passant-m'ho a lo meu, perquè ja et dic, a vegades hi ha l'obsessió aquella de tocar en aquests llocs que no et deixa veure més enllà i et frustra. I si tu fas música de qualitat, pot haver gent que no li agrada, no és pas d'agradar a tothom, és un error voler agradar a tothom. I pots fer, jo penso això, amb 1.000 clients bons puc viure, no necessito 30.000 seguidors o 100.000 o no sé què. Aquí nosaltres el que intentem aplicat a la cuina, fer el que a nosaltres ens agrada i aconseguir tenir la gent suficient per poder viure i que estiguem contents. Hi va haver una època del restaurant que jo vaig pensar, el segon any vaig dir, ara estic fart de facturar molt i que em cobrin molt de producte i no guanyar el que puc guanyar. I vaig estar un temps que vaig dir, ostres, compraré un producte més barat, plats més atrevits, i jo m'agrada fer una llagosta a la brasa, m'agrada fer un xuletón a la brasa, m'agrada fer espardenyes a la planxa. Jo si faig una escalivada amb alguna cosa per cobrar-ho més car, no sóc feliç. S'ha de viure una mica i estar una mica més al dia a dia. I ja està, i aquí està la cosa. El restaurant sempre és tot el mateix a tot arreu, que la música, que un productor petit, que un restaurant. Però jo penso que si tu ets un petit productor i fas formatge, fas oli, fas el que sigui, vens xais o fas el que sigui, si tu el teu producte el mimes o el fas bé i t'agrada, sempre tindrà gent i sempre viuràs bé i no cal que et conegui tot Déu. Jo amb el restaurant estic molt content perquè hi ha gent que li agrada menjar, que disfruta i jo no se m'acudeix anar a cap
concurs de cuina perquè sóc anti i no m'agrada, no ho he mirat mai un programa d'aquests. I hi ha moltes coses, hi ha molta gent que es desviu per un concurs, per ser el millor cuiner de no sé què. Jo m'agrada que la gent vingui, sigui feliç i disfruti menjant i Amb quins ous, digue'm? Bones. Sí, ara et passo la persona que t'ho apuntarà, Vinga, fins ara per la cata de la setmana que ve de cerveses artesanals. Si hagués per avui m'hagués dit no, hi ha un concert... hi ha un event privat. Avui hem decidit tancar, estem treballant molt fort tot l'estiu, tot el mes d'agost, i quan hi ha alguna cosa especial que tothom, tot el restaurant té ganes de veure, d'anar-hi, d'això, tanquem i fora, ens anem allà i... Avui és el cas. I avui és el cas. Avui anem a fer el tremendo tot. Avui anem a fer el tremendo. Vaya uns aquests. Llavors, com a avís, us faré uns postres. Us sembla bona idea? Tremendo tiramisú. Mascarpone ha de quedar més pres. Mans ben netes, sempre, abans de començar qualsevol cosa. Abans del confinament ja ho fèiem, que ara sembla que tots érem uns putos guarros. Primero, lo que haría yo primero es poner una cafetera generosa y abundante calentando fuego lento. Mientras tanto cojo un veneno blanco que tengo en un estante, lo meto por la parte, azúcar, 80 gramos para ser más exactos. Y no te olvides que para hacer un tiramisú hace falta huevos. Mascarpone también se pone, hay que echarle huevos. Y ya tenemos el café listo. Lo pongo yo en un plato, le mezclo el amaretto y que se vaya enfriando. Cogemos el bol aparte, le añadimos la yema de los huevos, después el mascarpone. Y luego le añadimos la clara, batidas a punto de nieve. Ahora tenemos tres cosas básicas. Un plato donde mojaremos los bizcochos y le llamaremos galleta. Un bol aparte que le llamaremos mezcla. Y un cacao puro para espolvorear que le llamaremos cacao. Y para emplatar hay que ir haciendo capas distintas. Primero una capa de galleta. Segundo, una capa de la mezcla, con cacao lo espolvoreas, verás qué bonito que te queda. Después otra capa de galleta y luego otra capa de la mezcla, con cacao lo espolvoreas y así tú creas las capas que tú creas. Ahora lo ideal es meterlo en la nevera y dejarlo unas 4 horas enfriando y reposando. Mientras tanto, tocando. ¡Sí! Ara us faré un fade out en directe, el nunca visto. Buscaré un lugar para ti. Messi, a la de 3. 1, 2, 3. Va per ell. Cantant Catalunya.